dia al dematí canta el gall quiquiriqui i la gent mitja dormida es desperta de seguida. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriqui. Tigres i cavalls, i hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó, buscant una solució. I el pollet piu, i el pollet piu, i el pollet piu, i el pollet piu, i el pollet piu. És el drac, és un drac valent. Som els reis de la carretera, fem arriar el camió de valent, el deixem les milles enrere i cap a França. Una tornada guai, que aguanti l'embestida. Muntarà, la ioli, muntarà, la ioli, muntarà. Bon dia, confinats i confinades. Tornem a ser aquí per un nou episodi de No confinem el Rossellonès. Ara que ja fa tants dies que estem a casa, avui us porti un mot que ens ha de fer explorar una mica el territori. Aquest mot és un mot molt transparent, tothom podrà comprendre què vol dir vilatge. Per explicar-vos aquest mot, vos presenti la carta de Catalunya Nord. Aquí a la carta podem veure les 5 comarques i a cada comarca destacaré un vilatge. Per exemple, a la comarca del Rosselló hi tenim un petit vilatge molt d'encant que es diu Besiar de la Ribera. A la comarca de Conflent hi ha un vilatge molt turístic que es diu Vilafranca de Conflent. A la comarca del Vallespí tenim el vilatge de l'art modern, que és Ceret. A la comarca de la Cerdanya, Alta Cerdanya, tot just que connecta amb el pas transfronterer cap a la Baixa Cerdanya, tenim un vilatge que en català li diem la Guingueta d'Ix. I, per acabar, a la petita Sibèria, la comarca del Capcir, hi tenim un petit vilatge molt d'encant que es diu Font-Rabiosa. El repte d'avui que us proposi és de trobar un vilatge dins d'aquestes 5 comarques de Catalunya Nord que comenci amb la lletra del vostre nom. Per exemple, jo, que em dic Lídia, he trobat un vilatge que es diu Llupià, que comença amb L. Si és massa complicat trobar un vilatge que comenci amb la mateixa lletra que comença el vostre nom, podeu utilitzar el vostre cognom. Jo, per exemple, em dic Pasqual i tinc l'exemple de Portvendres. I de segon cognom em dic Fort i tinc un altre exemple, el Conflent, que és Fillols. Cerqueu el vostre vilatge, aquell que comença amb la inicial del vostre nom, i visca els vilatges i fins la propera!